En aquest moment estem davant de l'Hospital del Mar, hem fet una campanya com amb flotadors, una campanya jo crec que graciosa per conscienciar les persones que la sanitat és salva les vides dels ciutadans i de les ciutadanes, i a més n'hi han dos motius més importants. Vull dir, a l'Hospital del Mar ahir es va tancar un acord, un preacord, on el que la UGT des de sempre ha intentat que no hi haguessin treballadors afectats per aquest motiu. En tota Catalunya hi ha més de 7.000 treballadors i treballadores que estan afectats, serveis que els ciutadans deixaran de rebre, i la veritat és que estem contents de que ahir finalment, amb la pressió que hem tingut per part de les patronals i per part del propi govern, els companys del comitè d'empresa de l'Hospital del Mar poguessin arribar a un bon preacord que demà ratificaran els treballadors i les treballadores. També estem una mica intentant explicar als ciutadans el que passarà aquest estiu, quan deixin de tenir el que són els diagnòstics urgents, perquè veurem com els CAPs de primària, d'atenció primària, segons en quines poblacions, no donaran un servei, no? Això es afectarà sobretot a les persones més necessitades en aquest moment, un moment que la crisi s'està apretant molt fort i que la veritat és que no deixa de ser un desmantellament del servei públic per, sobretot, premiar a les mútues privades, no?